posem en funcionament una una ampliació d'aquesta depuradora que va entrar far més de 20 anys ja en marxa aquí a la ciutat de Berga, però també posem en en funcionament una obra reivindicada i necessària que teníem pendent doncs aproximadament des de l'any 2005 i era una obra doncs, que segurament doncs, era necessària per, no només per complir les normatives europees, sinó també doncs, per donar més capacitat, més valor i regenerar amb més qualitat aquelles aigües residuals doncs, que aquí a la, a la ciutat de Berga i també doncs, al polígon industrial de la Vall d'Andon s'estava en general. Una depuradora que gairebé es podria dir que pot arribar a arribar a tractar o tracta la quantitat equivalent a gairebé 41.000 persones. Estem doncs tots implicats en aquesta preservació del medi, en aquesta lluita contra el canvi climàtic, i això ho fem des dels ajuntaments, ho fem a través del Consell Comarcal i ho fa també la Diputació de Barcelona. I és cert, com deia el director gerent de l'ACA, que la Diputació de Barcelona ha jugat un paper molt important en aquests anys en què doncs, el govern del país s'ha trobat amb dificultats per tirar endavant aquelles línies més estratègiques. I no oblidem que la línia eh, doncs, de preservació ambiental és una de les línies estratègiques de país. Nosaltres, si volem ser un país de futur, hem de ser un país que estigui al capdavant en les seves polítiques ambientals, en les polítiques de preservació i en les polítiques de no contaminació.